Miri, senyora Armengol, vostè sempre m'atreu una lletania de coses que diu que estan fent, però que a l'hora de la veritat se demostren totalment insuficients. I si no, ho digui en aquells treballadors que, per exemple, han passat de feina a un hotel a formar part d'aquestes coves de la fam. Coves de la fam que ha de pit més llargues conseqüència de les coves d'Esparo. Dues coves d'Esparo i de la fam que sempre són senyal d'identitat de l'esquerra quan governa. Vostè va arribar al govern l'any 2015, va prometre redistribuir la riquesa i canviar model. Ni lo uno ni lo otro, senyora Armengol, sinó tot el contrari. Després de 5 anys de governar vostè, s'han tornat a disparar índexs de pobresa i ho fa de manera especial amb els joves i amb la gent major. Hi ha altres col·lectius com els firaires o com també els parcs d'oci que duen 8 mesos sense fer feina, senyora Armengol. Hi ha hagut de passar 8 mesos perquè vostè, el seu govern, les escolti i les ofereixi alguna cosa que encara és totalment insuficient. I per això avui tornen a manifestar-se encara aquí. I el mateix passa amb el sector del comerç, que està ferit de mort, o la restauració. Aquells sectors ja no poden aguantar ni més traves, ni més condicions, ni més complicacions. I des de luego el que no poden fer és aguantar més ocurrències, com la darrera del conseller Estrellat Negueruela, que volia trepitjar tota la legalitat a l'estil de Venezuela. I ha hagut de recular, lògicament. Miri, senyora Armengol, les línies d'ajuda del govern per les nostres pimes, per els autònoms i per les famílies s'han mostrat del tot insuficients i per això li està quedant gent enrere, senyora Armengol. Massa gent enrere està quedant. Segueixen faltant mesures contundents i suficients en el seu pressupost de l'any 2021, tal com nosaltres ja li hem proposat. Falten, i li proposem des del mes d'abril, falten mesures per donar més liquiditat i més ajudes directes a les famílies i també a les empreses. I a zero ingressos les empreses han de tenir zero imposts. Després vostè ara sortirà i dirà que no han presentat res, que tot és un drastre, que el PP i l'oposició és dolentíssima, etc. Tothom sap que això és mentida perquè estan presentades en el registre aquí, en el Parlament. I per tant, la seva credibilitat, que ja va quedar molt tocada per la seva sortida de copes, ara fa que ningú la cregui. Desperti d'una vegada, senyora Armengol, i no segueixi deixant més gent enrere.